Que xula l'estació. I cap allà, allò és el pont del riu Llastres, bueno, el riu, el barranc, i les vies. Amb aquest has llegat un bon descans, també. Sí, no? Ostres, sí, tots aquests tenien el tren aquí. Fixa que quasi tots tenen doble finestra. Què, pugem a l'andana? Quina pila de vies. Mira, per aquí fa 2 anys passava el tren. Sí. En totes les vies, aquí n'hi ha moltes apilades i el dipòsit és xulo. Sí, a la pel·lícula del Clint Eastwood. I aquí l'estació, quina gràcia. No havia vist mai l'estació a l'Hospitalet, perquè mai havia parat a l'Hospitalet. Sí, Ah, sí, sí. Andana. L'antiga andana. Passaven els trens. L'antiga estació. Clar, ara està allà dalt, a la Quinta Forca. Allò verd deu ser la nova, no? Mira l'estació. És com... Què fa? Des del febrer del 2020 que no funciona. I estem a l'agost, al juliol del 23. S'ha quedat parat. Ara mirem per l'altra banda. Gabinete de circulació. Molt bé. I això és la carretera. La carretera quan venim de l'Ametlla. La cámara la tengo en casa, Ah, pero es que la que tengo yo pesa y ja. te cansas. Clar, i con el mòbil ja te No. sirve. Panoràmica de les vies. Està clar que encara no ho han tret. No, aquí no ho han tret. L'estació encara... L'estació encara no, però Però fora de bueno, l'estació sembla que sí, Què no? anava a dir? Després ja cap allà al Perquè aquí hi ha doble via. semblaria que està Sí. també que han tret les vies. Doncs no havia estat mai a Estació Hospitalet. I quan funcionava, tampoc la tenia ubicada, l'estació. Tornem, mira aquí, veus? Aquí es veu el dipòsit. Tornem per aquí. Des d'aquí es veu la via. Aquí s'acaben les vies, aquí i aquí. I a partir d'aquí... Aquí l'estan desmuntant. Ah, sí, l'estan desmuntant ara. Fi del reportatge de la via del tren.